Jo deu fer que estic implicada, no sé exactament els anys, però uns 18 o 19 anys, sí. Bueno, em vaig implicar per ajudar una mica a tirar endavant la cabalgata. Fa uns 3 anys hem posat la dona com a patgessa, però vestida de dona, no amb un vestit que hem fet, amb unes faldilles i a mica en mica anar-la introduint. Perquè crec que també tenim el nostre lloc. És que jo crec que la cabalgata ja hauria de partir de gent jove, per idees noves, per introduir-se la noia més, per què no? És que sembla que els hi faci por. Una noia pot ser rei, pot ser reina i pot ser el que ella vulgui. Però com que la tradició, tants anys, nens, nois, doncs poden ser nenes i poden ser de tot. Costa, per això, molt, perquè no hi ha gent que s'impliqui. Perquè la dona s'impliqués, perquè aquí la dona feia molt poqueta cosa. I jo llavors feia de mestra, no aquí, naturalment, però feia de mestra a Igualada i a vegades em trobava alguna senyora comprant. Ai, és que jo aniria a classes de cuina, però esclar, a Igualada no puc conduir. I llavors vaig dir, va, aviam si ens ajuntem unes quantes i ho fem aquí. I així va ser. Les dones rodonenques tiraven molt i tiraven bé, però no, i la pandèmia ho va matar tot, hasta això. Perquè, esclar, ja no es podien fer excursions, ja no podien fer cursos de cuina, no podien fer res del que feien, ni trobar-nos. I jo vaig trobar una manera de trobar-nos per telèfon i per WhatsApp. I per WhatsApp ens enviàvem cos-ho així, fes-ho així. Bueno, va ser una manera de tirar-ho endavant una mica, però no perdre-ho, si no ja ho tindríem perdut. És un municipi molt maco, molt maco i agradable, i bosc, i pots fer de tot una mica. A més, quasi bé tothom es coneix, i si vas a peu a comprar, que jo hi vaig, doncs trobes, què tal, oi, quin fred, oi, que avui vaig de pressa, que tinc un dia molt ple, doncs, bueno, tot això, en una ciutat no ho tens. I aquí és agradable.